La xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona estrena web. El portal parcsdiva.cat inclou les webs dels 12 parcs gestionats per la Diputació de Barcelona. Links a tots els parcs naturals de Catalunya, així com webs temàtiques, l'informatiu, l'agenda d'activitats i un apartat multimèdia. La nova web suposa una millora important en la navegabilitat, la usabilitat i la imatge gràfica, i està preparada per a dispositius mòbils, tablets, etc. Entre les novetats destaca una capçalera perquè llueixin les fotografies dels espais naturals i la connexió amb els canals propis a les xarxes socials, Twitter, Facebook, YouTube i Instagram. A la portada de cada parc es mostra la temperatura i el temps dels diversos observatoris, així com la fase lunar. Un espai destacat sobre les fotografies principals serveix per mostrar avisos. La nova web incorpora una nova forma de visualitzar elements multimèdia: fotografies, fotografies esfèriques i vídeos. Entre les webs temàtiques destaca la del Pla de Conservació de l'Àliga Cuabarrada, amb la seva webcam i el seu blog, entre d'altres. Un altre dels programes que tenen espai propi és el Parc a Taula. En aquest espai es pot veure una altra de les novetats de la web, la geolocalització dels espais via Google Maps. Tots aquests canals a les xarxes socials ara ja es poden visualitzar i seguir des de la nova web de la xarxa de parcs naturals, que esperem que satisfaci les necessitats d'informació dels visitants i superi el 1.200.000 visites anuals que hem tingut fins ara.